Doncs benvingut, bona tarda, bones tardes, boas tardes, arratsaldeon. Aquesta és la tercera EPAC, el tercer espai de preparació de l'Assemblea General, i avui coneixerem a les persones candidates a ocupar els càrrecs a Consell Rector. Així d'entrada, doncs, volem donar les gràcies a la Mariela Francompeses, a la Sílvia García Amador, en Francisco Molinero Anxustegui, en Miguel Ruiz Sánchez i en Francesc Miralles Torné per haver-se presentat, per haver-se animat a presentar la candidatura i estar avui entre nosaltres doncs, per explicar una mica més de qui són i quins són els seus punts de vista. D'acord? En Francesc Miralles avui no pot estar avui amb nosaltres, llavors sí que ens ha preparat un vídeo i anirem intercalant doncs, les presentacions de les persones aquí presents i el vídeo d'en Francesc Miralles. Val? Com sabeu, bueno, ja, com hem fet altres vegades, els hi hem avançat les preguntes perquè puguin venir una mica més preparades a la presentació. Val? I res, sense a veure que no em deixi res. Sí, bueno, agrair-vos a tots i a totes per estar aquí un dilluns a la tarda. Ja estem a la recta final de l'assemblea, que és aquest dissabte. Val? I res, això, que primer donarem espai a les persones candidates a respondre a les diferents preguntes i després el temps que ens quedi el podrem obrir a la resta de persones que estem avui de públic per si volem fer algunes preguntes més concretes. I si no, doncs, bueno, ja donaríem per tancada la sessió. I també agrair a les persones del Consell Rector actual, que avui les tenim aquí també, suposo que per cotillear els seus futurs companys i companyes. Llavors, doncs també donar-los les gràcies per estar avui aquí. Perfecte. Doncs, si us sembla bé, començarem amb la primera ronda. Ah, seré molt estricta amb el temps. Vale? De fet, vaig a posar-me ja el crono. Vale? Sabeu que tinc aquest rol de controladora del tiempo, ¿vale? Perfecte. I comencem, doncs. El primer punt, que són 2 minuts per persona candidata, ¿vale? És la presentació. Una presentació inicial, així com vulgueu, ¿vale? Perquè les que estem aquí doncs, us puguem ja ubicar. Llavors passarem al primer torn a la Mariela, quan vulguis. Bueno, bona tarda a totes. Bueno, en primer de tot vull agrair-vos, vale, per estar aquí avui. La veritat és que no, hi ha molta participació i m'encanta. Dir-vos que avui no és el meu millor dia, que em trobo una miqueta poxilla, estic una mica malalta, però bueno, faré el que pugui. Vale? Les que em coneixeu pues ja sabeu que normalment sóc molt més activa, així que bueno, haré el que pueda. Res, pues, en primer lloc, pues, donar-vos les gràcies, no? Que espero que sapigueu de mi tot el que voleu saber i que, malgrat jo ara em presenti i després no, pues, treballarem els punts que deia la Iaiza que ens havia passat, però que us convido a que em pregunteu el que no, sigui de la vostra necessitat per saber pues, si puc ser o no una bona candidata. Bueno, pues, com sabeu, sóc la Mariela Francon. La meva formació ve de les relacions laborals i el dret i treballo en una cooperativa que avui estic al lloc de feina i llavors la veieu aquí darrere, és Delta Coop. És una cooperativa de treball associat, d'iniciativa social i sense afany de lucre que a grans trets doncs, es dedica a la gestió de serveis per a la infància i les famílies. A banda d'això, doncs, col·laboro amb altres cooperatives, vale? Realitzant sobretot doncs, temes de gestió de persones, selecció de personal, governança, democràtica, etc., que en alguns moments doncs, hem pogut coincidir amb alguna de vosaltres que esteu avui aquí. I soc docent d'un postgrau de gestió de cooperatives i empreses d'economia social, concretament en el mòdul de règim laboral al Tecnocampus de Mataró. Per últim, ja, i ara sí que soc sòcia i voluntària de diverses associacions i també pues, formo part pues, de les juntes directives d'alguna d'aquestes. Bueno, pues, em defineixo com una persona fidel als meus valors i als principis, no? Que per suposat estan en sintonia amb el cooperativisme i en concret pues, amb Som Energia.
I res, doncs em considero una persona que sóc molt pràctica, perseverant, que tinc les idees clares en allò que coneixo i en el que tinc experiència o expertesa professional, però que alhora doncs, també sóc conscient de les meves limitacions, no? I llavors doncs, m'agrada poder escoltar i reflexionar sobre allò que puc millorar o puc aprendre més, no? Bueno, en la meva experiència formant part d'òrgans de representació, pues puc dir que tinc molt clares quines són les funcions i quines són les competències dels òrgans de representació d'una cooperativa i vaig decidir presentar la meva candidatura al Consell Rector pues, arrel no, de la crida a la participació de la base societària diversa, no? I que aquesta pues, també havia de tenir una representació dins del Consell Rector. I crec, tal com us vaig adelantar en el vídeo, doncs que malgrat la meva mirada no és com a experta en energia, i això ho vull deixar molt, molt clar, no? Sí que és en el cooperativisme i en iniciatives socials, no? I crec que això doncs, pot aportar un complement al Consell Rector. Bé, doncs, també dir-vos que sóc molt conscient del que significa formar part d'un Consell Rector. Sé molt bé, no? Que la meva responsabilitat a favor del col·lectiu pues, a l'hora de formar-hi part augmenta exponencialment i bueno, estic disposada, no? I engrescada a poder-ho fer. És que jo crec que ja... crec que ja estic. No sé què més dir. Bueno, com a petita presentació penso que és suficient i que després, pues, si voleu saber alguna cosa més, pues, estic a la vostra disposició. Gràcies, sí. Mariela. Doncs, Sílvia, quan vulguis. Vinga, em sentiu bé? Super. Bueno, jo també estic a la feina. Acabo d'acabar un claustre d'avaluació, o sigui que veieu aquí que estic al seminari de filosofia de l'Institut de Mataró. I em fa por perquè em tancaran. Però bueno, si veieu que paro la càmera és perquè he anat a sortir i a posar-me al parc perquè poder marxar els conserges i em deixen aquí tancada. Però bueno... Bueno, em sumo una mica a el que deia la meva companya, que a part ja us vaig fer el vídeo una mica, explico una mica on aquí soc i una mica com soc i per què m'havia presentat, però us faig un petit resumet i després a les preguntes o així, si teniu qualsevol cosa, doncs us ho explico. Jo, com us explicava, formo part de la cooperativa de fa molts anys i estic molt vinculada al grup local del Baix Montseny i des d'allà bueno, he conegut la cooperativa. Tant pel que fa a l'equip tècnic o bueno, el Consell Rector i el funcionament. I sempre he estat molt enamorada del projecte i he pensat que era un diamant que s'havia d'embrutar al principi o no, però que, bueno, que tenia molta potencialitat i que era un projecte molt xulo. Llavors, bueno, jo he estat 20 anys fent de tècnica de cultura, programant el teatre de Sant Celoni, el teatre municipal, i fent bueno, programant les arts escèniques de carrer. Per tant... a dins de l'administració i tot el que és burocràcia i tal, no em fa gaire por perquè bueno, m'he cansat gairebé. Vull dir, era part de la meva feina, tot i que a mi m'agradava molt més la part de contactar amb les companyies i anar a veure espectacles i bueno, gaudir molt de la cultura. I des de fa molt poquet, des del gener, que bueno, necessitava un canvi vital i vaig dir, pues, me'n vaig a fer de profe de filo, que és el que havia estudiat. I bueno, he tingut molta sort perquè de seguida m'han nomenat i m'està encantant. I ara mateix estic a un institut aquí a Mataró d'alta complexitat, bueno, pocs recursos, molta immigració, molt cachondeo emocional i bueno, estic disfrutant moltíssim i estic molt contenta. I com que em faltava encara una mica de marxa, vaig dir, pues, va, vinga, em presento al Consell Rector a veure si... No, jo tinc un fill de 18 anys, ja és gran i ara tinc temps i bueno, m'ho puc permetir, que diuen... Vale. I llavors, bueno, no sé què més explicar-vos que us pugui interessar. Això, estic posada en totes les mogudes que m'interessen. Al Baix Montseny, estic a l'equip gestor de La Clau, que és una entitat de Sant Celoni de fa molts anys, que és com un hotel d'entitats, que Som Energia ja anem a partir de les reunions, les fem allà al local i a partir també de, bueno, de conèixer tothom i tal, ens proposen si algú es pot posar gestora perquè van molt de cul i bueno, gent que m'estimo molt també i bueno, vaig dir, doncs, vale. I també estic allà des de fa bastant temps. I la veritat és que allà és on he començat jo a conèixer des d'una altra perspectiva tot el que és el feminisme, les cures i la manera de fer des d'un altre punt de vista que, bueno, que trobo vital. I no sé, amb ganes de portar el que pugui i alegria, que és festa major. Gràcies, Sílvia.
De res. Molt bé. Doncs passem la paraula a Francisco Molinero. Buenas tardes a todas. Pues, a ver, yo tenía, creo que más breve la presentación, porque yo creo que luego las preguntas serán lo interesante. Me llamo Francisco Molinero Antxustegi, nací en el año 1959, es decir, hace muchísimo, en Madrid, en la ciudad de Madrid. Pero bueno, yo ahora vivo en un pueblo a 50 kilómetros, es Soto del Real, que, como decía en mi presentación, muchos conoceréis porque aquí tenemos lo mejor de cada casa, ¿no? Me gustaría decir que soy poeta. Esto es lo que yo creo que me definiría. He escrito 5 libros, etcétera, etcétera. Pero bueno, en realidad, mi experiencia profesional ha transcurrido sobre todo en el mundo administrativo, luego en el mundo de la formación, en el sector energético tradicional. Mi primer trabajo fue en la central térmica del Narcea, en Asturias, con muy poquitos años, y allí en un puesto de trabajo que no sé si conoceréis, pero se llama el listero, el que pasa lista. Pues eso es lo que hacía yo, pasar lista, llegaba uno y fulanito, menganito, y así, bueno, empezábamos a trabajar. Así que desde hace muchos años en el sector energético, finalmente ya en el mundo nuclear, que conocí muchas centrales nucleares aquí en España, también me tocó trabajar mucho tiempo en lo que ya era Rusia, no la Unión Soviética, y en centrales nucleares cuando aquello cayó, y estuvimos allí echando una mano intentando que Chernóbil fuera lo último que había pasado. El final de mi carrera profesional ha sido como informático y estoy ya prejubilado, ya hace un año. Mi experiencia en movimiento cooperativo no es muy alta. Yo he trabajado mucho en movimientos sociales, he trabajado mucho en el sindicalismo y en partidos políticos, donde sigo militando, y el próximo domingo me vuelvo a jugar que nos reelijan aquí en el pueblo, ¿no? Entonces, digamos, seguimos con esa participación. Yo llego convencido de que todas en algún momento tenemos que involucrarnos cuando estamos en una cooperativa, en una asociación. Es decir, no podemos vivir solo de las rentas de disfrutar, en este caso, esa energía y de todo lo que nos da, ¿no? Y esa es la motivación, ¿no? Yo siempre tengo una exagerada pretensión de decir, bueno, hay que dar un paso adelante, pues venga, lo doy, ¿no? Y este es el caso. Definirme personalmente, pues yo creo que soy una persona alegre, yo creo que eso es lo que más me define, soy una persona reflexiva y soy una persona fundamentalmente crítica, para lo bueno y para lo malo. Y nada, todo lo que queráis saber, eso espero. Genial, Francisco, muchísimas gracias. Pues Miguel, quan vulguis. Perfecte. Gràcies. Jo ho puc fer en català o en castellà, però bueno, ho farem en castellà en aquesta ocasió. Pues nada, soy Miguel Ruiz, 59 años, divorciado, 2 hijos, muy, muy mayores, algunos tan mayores como algunos de las personas que veo en las pantallas, así que ya están formados y están haciendo su vida, ¿no? Yo nací en Granada hace 59 años, como decía, pero bueno, me trajeron mis padres con 10 añitos a vivir a Cataluña y desde entonces pues vivo aquí en Barcelona en concreto, en este momento. Mi formación y mi experiencia las he ido haciendo a la vez, es decir, tengo 42 años de alta en la Seguridad Social y he realizado estudios de ingeniería y de dirección de empresas en diferentes universidades y en diferentes empresas, tanto nacionales como internacionales. Con lo cual tengo esa doble visión de un ingeniero que ha estado 20 años en empresas como la Asociación de Cooperativas Farmacéuticas de España o en la Bayer, donde desarrollé más de 10 años mi trabajo como ingeniero. Y como ingeniero en estas empresas químicas, pues tu segunda principal preocupación, la primera es la materia prima, pero la segunda son las energías, el ahorro energético y la no contaminación de esas energías que se utilizan, ¿no? Entonces, mis conocimientos técnicos son muy profundos en esos dos campos. Ya cuando me cansé de la ingeniería, me puse a estudiar dirección de empresa y acabé siendo director de empresas de varias empresas, tanto nacionales como internacionales, pequeñas y grandes, y familiares y de otros tipos, pero ninguna de ellas cooperativas.
En ese aspecto tengo ese punto de vista de la dirección de empresa y de la persecución de los objetivos, ¿no? ¿Qué más podría decir? Bueno, que mis capacidades para gestionar las cosas las utilizo desde hace 4 años para el bien común, ¿no? Desde hace 4 años abandoné la dirección de la última empresa y desde entonces pues colaboro. La principal organización es Cruz Roja y otros muchos trabajos más menos reconocidos, digamos, en el mundo del servicio público en general, ¿no? Mi hobby es el bailar, pues bailo todo tipo de bailes que se pueden imaginar, cada año hago uno nuevo. ¿Y qué es lo que pretendo con esta presentación de mi candidatura? Pues hacer de este mundo donde vivimos un poquito mejor. Sé que será un grano de arena en el desierto del Sahara, pero creo que tengo algo que aportar. Tengo experiencia, tengo conocimientos, tengo ganas y después de muchos años he conseguido tener una visión sobre lo que me gustaría que fuera este mundo y eso me inspira. Sé que nunca llegaré a ese horizonte, pero sí que creo que lo visualizo y lo intento perseguir en la medida de mis fuerzas, que son limitadas, como la de una persona normal y corriente que soy, ¿no? Y nada, me presento para estar a disposición de vosotros. Soy un gran aprendiz, he pasado por muchos momentos de aprendizaje y tengo buenas habilidades para eso. Es todo lo que quería comentaros y nada, está ahí a vuestra disposición para cualquier otra pregunta de cualquier tipo. Acepto todo tipo de preguntas. Genial, Miguel. A ti. Genial. Vale, pues ahora vamos a pasar al vídeo de Francesc Miralles, ¿vale? Y como lo hace así un poco de seguido, ay, que me he pasado al castellano, com que ho fa així una mica de seguit, ja farem que ell... Si posarem el vídeo fins que respon també a la primera pregunta, ¿vale? I llavors tornarem enrere, ¿vale? I farem després doncs, un altre cop Miguel, Francisco, Silvia i per últim Mariela, ¿vale? Llavors, voy a ver si me salgo con esta hazaña de poner el vídeo. A ver. ¿Puedes repetir la primera pregunta que él va a responder? Sí, muy bien, Miguel, genial. Sí. La primera pregunta que respondrà el Miguel és: tenint en compte que Som Energia té com a objectiu transformar el model energètic mitjançant la fórmula cooperativa, quin rol hauria de tenir, no? Quin paper hauria de jugar Som Energia davant dels reptes energètics del moment? Vale? Una mica això, no? Quins reptes tenim a dia d'avui i quin rol hauria de tenir Som Energia sense oblidar que el seu model és cooperatiu? Val? I respondré a aquesta pregunta. Val, ahora sí, vamos con el vídeo. Hola, buenas tardes. Me sabe mal no poder estar con ustedes. Compromisos previos me han impedido presentarme en esta sesión. Mi intención, Francesc Miralles es mi nombre, y mi intención era intentar colaborar con Som Energia desde la perspectiva del Consell Rector. Y lo hago con toda la humildad posible, intentaré aportar todo lo que pueda en el caso de que salga elegido, ¿no? Voy a hacer esta presentación siguiendo el guión que me han enviado desde la organización. En principio había una reflexión, ¿no?, sobre el modelo energético y la fórmula cooperativa que Som Energia está impulsando. Hombre, desde mi punto de vista, los dos aspectos son aspectos trascendentales, ¿no?, en Som Energia, y desde mi punto de vista requieren perspectivas distintas, van juntas, pero requieren perspectivas distintas. La transformación energética tiene un aspecto técnico evidente de sector, un sector específico que es el sector energético, y desde esta perspectiva, que ya digo que no puede estar separada de la cooperativa, pero que requiere un análisis, diríamos, específico, pues yo creo que hay que intervenir desde muchas vertientes diferentes, ¿no? Una de ellas es la tecnológica, tanto de la tecnología de la energía, de la gestión de la energía eléctrica, como una perspectiva de la manera en que
las tecnologías, las nuevas tecnologías, las TIC, pues pueden ayudar a llevar a cabo esta gestión. Evidentemente que la tecnología de la energía tiene también unos retos muy importantes, ¿no? Temas de almacenamiento, etcétera, y también la manera de todas las opciones renovables, etcétera, etcétera, y esto hace que el sector esté en una, diríamos, dinamismo constante. Es evidentemente que hay todo un problema de comercialización, también hay una característica, una vertiente relacional que tiene que ver con las diferentes, con las iniciativas que la cooperativa ya está llevando a cabo, como las comunidades energéticas, y también, evidentemente, desde el punto de vista del mismo sector, hay una perspectiva de investigación, de innovación, incluso de economía circular, de aprovechamiento de los recursos, que también son importantes y seguro que forman parte de todo el entramado que la cooperativa está llevando a cabo. Por otro lado está el aspecto cooperativista, el aspecto social. Yo creo que este es un aspecto de transformación social, también de incidencia en la transformación económica en la que estamos inmersos, ¿no? Y por tanto es evidente que está ligado con la parte técnica energética, pero tiene una incidencia social completamente distinta, ¿no? Estamos hablando de, por esta vertiente la cooperativa Sovenergie tiene una apuesta por un modelo de consumo, por un modelo también de convivencia social y también de incidencia a través de comunidades y de otras cooperativas y tal, de acción social y tiene que llevar a la inclusión social, a la economía cooperativa, a una diversidad en la economía cooperativa y, por tanto, hay que hacer una acción de formación y de acción social, pues que seguramente que irá en la formación del consumo energético y de la economía circular. Y en ese sentido he oído, ¿no?, que hay iniciativas como las cátedras y tal, que yo creo que son importantes para el desarrollo de la cooperativa. Hola de nuevo. Ahora ya Francesc pasaba a la segunda pregunta, entonces vamos a seguir con la ronda. Seguimos con la ronda de la primera pregunta. Y vale, Miguel, sí, quan vulguis. Molt bé. Pues jo volia començar per respondre a aquesta pregunta. Jo el que vaig fer va ser una reflexió sobre què som a Sovenergie dintre del sector. I el que sí veig és que som una part petita del sistema. Amb la qual cosa, si el que som energia volem és transformar el sistema, perquè aquesta era la part de la pregunta, no? Transformar el model d'aquest sistema energètic, no ho podem fer amb la força que nosaltres tenim, però sí que podem fer-ho si nosaltres ens convertim en una punta de llança. És a dir, nosaltres emprenem accions que els grans es veuen obligats per la dinàmica de la competència en quant a idees a seguir-les. Per exemple, nosaltres vam ser molt a l'inici vam posar el que era l'energia verda, no? I amb això vam aconseguir que ara tothom s'hi ha apuntat, això, no? Pues aquest tipus d'estratègies, no? Donat que volem transformar el sector i nosaltres no tenim palanca per fer-ho, pues intentem llançar elements diferenciadors que facin que els grans segueixin aquestes línies de desenvolupament del negoci que nosaltres fem. Però, clar, ells no són una empresa cooperativa i aquest és el nostre valor diferencial, no? Que nosaltres som una cooperativa. I amb això podríem aconseguir que moltes altres persones que es veuen identificat amb els valors de la nostra cooperativa vinguessin amb nosaltres i no s'anessin amb els grans, perquè els grans ens hi seguiran si les idees que proposem són bones, no? Com a energia verda, no? Aquesta és la proposta més principal que jo tinc bastant clar, no? És a dir, nosaltres hem d'estar en el mercat amb un preu competitiu o suficientment competitiu per la nostra sostenibilitat i volem transformar el mercat, però no podem transformar afegint
més i més i més i més socis. Aquest no podrem mai amb els gegants. Nosaltres som els petits i hem de buscar una ona i llançar una pedra i que els grans amb aquestes idees les segueixin i sense que ells vulguin, perquè per la seva pròpia iniciativa no transformaran el sector, estan molt còmodes, per intentar seguir les nostres iniciatives trencadores, aconseguim que ells es moguin amb la direcció que nosaltres volem per aconseguir la transformació del sector. Espero haver respost a la pregunta d'aquesta manera, però és la idea principal que jo valoro, no? No podem canviar el sector perquè el nostre tamany no ens ho permet, no tenim força per fer-ho, però sí podem llançar idees trencadores i fer que els grans gegants ens hi segueixin i nosaltres, amb el nostre element diferenciador com a cooperativa, aconseguim atreure gent que està pel model cooperatiu de participació en la presa de decisions. I avui en dia tenim eines informàtiques, com ha dit el nostre company, que ens permet arribar a tothom i que tothom pugui respondre d'una manera molt eficient, perquè es poden llançar enquestes i d'opinió a través de la xarxa a tots els nostres socis amb molt poc esforç i molt còmodes per ells. Perfecte, Miguel, gràcies. Sobretot gràcies per cenyir-te el temps. De veritat. I val, seguim a Francisco. Tu turno, si te apetece. Sí, claro, claro. Lo que pasa es que yo le iba a dar una turrada, me parece. Bueno, a ver, yo quería explicar esto. Se dice que es más fácil imaginar el fin del mundo que el fin del capitalismo. Yo quiero empezar por esta reflexión para dar la vuelta de alguna manera a la pregunta que se nos ha planteado. Solamente hay una forma de subvertir el sistema energético y es si se hace desde un modelo no capitalista. Y el cooperativismo es un modelo alternativo, quizá no sea el único, pero sí que es uno viable. Y yo creo que esto es importante, ¿no? Yo quiero traer un poco a colación las ideas de Enrique Dussel sobre la hegemonía. Perdonadme, ya digo que voy con la turrada. Porque el objetivo de SOM yo creo que debe ser crear un modelo energético que sea hegemónico. Es decir, que tenga el consenso de la población sobre la capacidad que tiene de ser un modelo energético que esté al servicio de un proyecto común. Es decir, un proyecto para la gran mayoría de la población. Que SOM Energía sea capaz de definir un modelo de generación que ponga las necesidades de justicia, igualdad y participación como objetivos y que deseche radicalmente un modelo que sea simplemente productivo, cuya finalidad sea la acumulación de riqueza entre los sectores que ya previamente están beneficiados de esta riqueza. Por lo tanto, ¿cuál es la persecución? La persecución de un modelo energético que produzca en función de las capacidades de la naturaleza, en un marco tecnológico posible y que no rebase estos niveles para generar riqueza. Que el objetivo no sea esa generación de riqueza. Un modelo energético que piense primero en quien menos tiene. Este es el modelo que yo he denominado hegemónico, haciéndome así muy pomposo, y que yo creo que aún no está definido. Y la definición de ese futuro, yo creo que este sería un objetivo realmente posible para SOM Energía. ¿Del cooperativismo? Claro, ¿cómo si no? Desde una ESL, desde una SA. Esto no tendría sentido. Es decir, sí que desde el propio sistema, pero siendo muy antisistemas, porque realmente no quiero. Iberdrola no va a cambiar. No, ya os lo digo yo que no. No, Iberdrola no va a cambiar. Yo he trabajado con ellos muchísimos años, no va a cambiar. Por tanto, por eso yo creo que o el modelo es fundamentalmente anticapitalista en el sentido estricto, es decir, que tiene pensar en la producción desde el punto de vista de las necesidades de la población, empezando por los que menos tienen, y no de la generación de riqueza. Y esa es mi aportación, muy turrada y muy teórica, pero oye, lo que tenía ganas de decirlo. Está fantástico, Francisco. Gracias. Vale. Pues Silvia. Venga. Ja veieu que estic a un altre lloc ara. Estic al cotxe, ja. M'han fet fora de l'institut. Però bueno, cap problema, seguim. Jo us explico una micona. Jo, pensant en la pregunta aquesta primera o el primer punt aquest, jo entenc que som una cooperativa i, per tant, el que hem de fer és cooperar. O sigui, per mi, SOM Energia ha de créixer tant com puguem
perquè si realment volem ser un motor de canvi i volem fer alguna cosa al món, per mi, com més siguem i més gent ens conegui i més gent vegi una mica el món i les coses com nosaltres i els sembli que s'han de sumar al projecte, millor. Però no només com a Somenergia, sinó fent xarxa, que al final cooperar és això. Com més cooperatives de consum renovables hi hagin, com més, per mi, fer xarxa és el millor. I per mi és el que aporta més bé a la comunitat. Per tant, jo el que veig és que, per una banda, Somenergia té una cosa que per mi és la bomba, que són els grups locals, que és el que hi ha en el territori i que és el que coneix millor el territori. Per tant, els grups locals, per mi, són bàsics a l'hora de conèixer què hi ha a la seva zona i què pot estar passant allà i quines iniciatives hi ha allà a les que Somenergia es pot sumar o pot ajudar o pot col·laborar. I, bueno, parlàvem fa temps amb gent del grup local, coses petites com quan algú es fa soci de Somenergia i posa el seu codi postal, sabem d'on és. Doncs mira, a prop teu hi ha això, això i allò. Coses de xarxa, bueno, per mi això és molt important, perquè penso que sumar, o sigui, que hem de créixer, després ja parlarem del decreixement i com fer-ho, perquè penso que una cosa no té res a veure amb l'altra, perquè és una manera de créixer, de creixent, en el sentit de nosaltres créixer com a projecte, però sumant amb el que hi hagi. I llavors jo penso que el que per mi seria vital és anar davant, o sigui, no anar al darrere. Jo no crec que ara mateix estiguem nosaltres innovant en el sector i que les grans vagin al darrere nostre. Jo crec que més aviat anem bastant lent tots. Llavors, jo penso que hauria de ser al revés, que justament com a cooperativa hauríem de posar els nostres esforços a tot el que surti, el més innovador nosaltres ja hi hem de ser. Abans de que s'expliqui, nosaltres ja ho hem de saber. I més aviat gastar recursos en això per explicar-ho a la nostra gent, a la gent dels grups locals, fer xarxa i entre tots fer-ho tot. No sé com dir-ho, però justament penso que no estem fent això que deia el company de anar al davant i els altres segueixen. No, penso que anem una mica lents. Poso exemples, que no ho dic així com a titular. El tema de les comunitats energètiques, que ja us explicava el vídeo, el tema de les bateries aquestes, si jo tinc gent al grup local que se'ns acosta i ens diuen, ostres, és que nosaltres tenim plaques i ja hem gastat tot el que hem generat i no ho podem guardar pel mes que ve. Com va això? I jo ho pregunto, perquè jo no soc del món, però bueno, m'ho expliquen i ho entenc. I penso, i com és que això encara no ho tenim? Saps? O sigui, realment penso que una de les maneres és fent xarxa i l'altra és anant endavant, innovant i sent originals i avançar-nos. Perquè el món està com està, ens agradi o no, però no sé, espavilar tant com puguem. Fins gràcies. Aquí. Merci, Sílvia. Perfecte, doncs, Mariela, quan vulguis. Sí, merci. Jo en la mateixa línia, no, que la Sílvia, i jo sóc del pensament de un no és ningú i la unió fa la força, no? I en aquest sentit, pues, em sumo al que ella comentava, no, que crear xarxa, empoderar les persones, no, de que juntes podem transformar tot allò que vulguem, pues m'hi sumo al que deia la Sílvia, no? I totalment també en la innovació, perquè és la manera, no, de poder anar al davant. Per mi, Somenergia té un paper clau en la transformació del model energètic actual i no només pel model renovable i eficient, no, que impulsa, sinó perquè és en mans de la ciutadania i des de l'economia social i solidària. I penso que això, pues, també com deia el Francisco, és molt important, no? Com fem les coses. És cert que, com sabeu, no, jo no sóc experta en energia i per mi, pues, és arriscat, no, poder abordar reptes energètics des del desconeixement de la matèria. O sigui, realment em sembla com una mica arriscat i per això, pues, també faig o faré més èmfasi en el que és el procés i en la participació, no, que és on millor, pues, puc aportar, perquè per mi tot el que és, no, pues, tots aquests reptes energètics, hi ha d'haver una base societària, no, que pugui dir la seva, pugui pensar en què necessita i llavors que es treballi des de l'equip tècnic, no, que al final és on tenim l'expertesa professional. Vale? En relació a la participació de la ciutadania, com deia, és clau per qualsevol moviment de transformació, no només en l'energètic.
Però jo sí, considero que alhora és un dels reptes que com a Consell Rector s'ha d'abordar, perquè necessitem que la gent hi participi, necessitem que la gent s'empoderi i puguin confiar i nodrir-se de l'experiència i l'expertesa de l'equip tècnic, no? Per també poder doncs, fomentar la participació de la base societària, el creixement d'aquesta base i generar un desenvolupament que no només sigui de l'equip o dels grups locals o de la base societària, sinó també amb l'entorn i amb la població en general. Hi ha molta gent que encara no està preocupada per això o no està preocupada en la mesura que ho hauria d'estar. No, està amb el canvi climàtic, etc, però potser encara no hi és, no? Aterrant aquests i què poden fer des de casa seva. Llavors, també penso que per poder créixer i renovar idees o enfocar els reptes de manera més, o sigui, de la manera més adient, penso que és essencial, doncs, com deia, recollir totes les aportacions, poder enfocar-les, no?, amb l'equip tècnic i llavors a partir d'aquí, no?, doncs, poder desenvolupar-les de la millor manera possible. O sigui, m'agradaria com tenir molt clar, no?, les persones o tots els equips que hi han de participar. I en relació així més concretament de l'energia, el que he pogut aprendre participant en poquets espais, no?, dins de Som Energia, doncs crec que el foment de de les comunitats energètiques des de la mobilització ciutadana penso que és, no?, està molt bé i que realment doncs, hi ha aquí, no?, molt per desenvolupar. Penso que m'agradaria apropar-ho al màxim possible i disposar d'eines que siguin clares i accessibles, vale?, amb un llenguatge proper i que faciliti que la gent ho entengui, no?, perquè jo des del meu desconeixement també més difícil. Penso que m'agradaria poder trobar, i que segur que hi ha moltíssimes coses d'això que esteu fent i ara per ara desconec, vull dir que amb humilitat, que crear com a espais, no?, de debat, de reflexió, de coconstrucció, de persones que siguin expertes i que realment puguin, no?, socialitzar el seu coneixement. Vale. S'ha de dedicar recursos, això està claríssim, i en aquest sentit doncs, tampoc, no? O sigui, s'hauria de veure cap a on ens hem de, o què hem de prioritzar, però poder traslladar-ho tant i acompanyar, no?, des de l'equip tècnic a les persones interessades, als grups locals i a la ciutadania en general. No penso que la base, o sigui, la participació és bàsic per poder anar on volem anar. Llavors, també em feia una mica la reflexió de que un creixement sostenible, no?, com podíem fer-ho, no? I penso que hauríem de poder doncs, diversificar les línies de negoci de la cooperativa. No sé com ni amb què encara, però sí que penso que diversificar les línies de negoci, no?, és una cosa pel que hem de lluitar o són les línies estratègiques que hauríem de marcar-nos i fer camí doncs, cap a l'autoabastiment, no?, que sé que és molt difícil, però com anar caminant cap aquí. Amb el que conec fins ara, no?, doncs, això, més o menys. I m'agradaria acabar coneixent molt més, no? Moltes gràcies, Mariela. Val. Doncs ara passarem a la següent pregunta, així també en clau de reflexió, vale? Que començaràs tu ara, Mariela, si vols agafar una mica d'aire. La vaig llegint de mentres. Vale? La qüestió que hem plantejat és la següent. La situació actual d'emergència climàtica i les urgències socials que hem viscut darrerament, guerres, pandèmia, fan que Som Energia aposti pel decreixement com a element de valor en el nostre sistema. Però la realitat, per altra banda, demana a Som Energia que continuï creixent perquè el seu model arribi a més persones i perquè la transformació del sistema actual sigui més significativa. Considerant aquest paradigma, quins creieu que haurien de ser els ítems més importants que Som Energia hauria de tenir en compte a l'hora de plantejar el creixement de la cooperativa? Què presenta per a vosaltres un creixement sostenible de la cooperativa? ¿Vale? O sea, és com a pregunta de tesis doctoral, No, o sigui, és únicament a modo de donar un marc general per reflexionar com a excusa. ¿Vale? Vull dir, ara que no ens espantem.
Vale, llavors, no sé, Mariela, si estàs preparada o vols un minut de... Sí, no, cap problema. Perfecte, gràcies. Us he de dir, en primer lloc, que em sembla que són preguntes massa llargues, ja, perquè jo penso que l'he hagut de llegir com 3 vegades per poder veure què podia abarcar aquí, no? Però bueno, està bé. Bueno, doncs penso que aquesta qüestió no és un dels reptes de Som Energia, o sigui, que té sobre la taula i que em sembla que ningú té la resposta, no? Perquè si no, no estaríem on estem ara, segurament. Jo penso que és una reflexió que ens fem i ens seguirem fent i, com deia abans, posar el valor a l'expertesa de l'equip tècnic, no? Per mi és la que pot aportar més valor en la resposta, no? I que són les persones que estan en el dia a dia i que... són les persones que treballen, no?, per la cooperativa. En aquest cas, doncs, el Consell Rector per mi és un òrgan més de representació i que una mica agafa les línies estratègiques, no?, que decideix la base societària a l'assemblea i llavors vetlla, no?, pel compliment d'aquestes, però que des del meu punt de vista, un Consell Rector no ha de donar la solució, ojalà que sí, però no dona la solució, no?, a tots aquells reptes que té, no?, l'entitat. Llavors, en termes generals, tampoc no considero incompatible apostar pel decreixement del consum i que creixi la base societària, per mi no és incompatible. I com he dit abans, segurament un creixement sostenible passa per poder diversificar, no?, les línies de negoci i treballar per l'autoabastiment, no? També per generar un moviment que sigui transformador en l'entorn i la ciutadania, que permeti arribar a més persones, a més participació d'aquestes i que la magnitud de la transformació acabi sent més significativa, no?, com dèiem. Llavors, en relació al context actual, en el que ens trobem, és una incertesa per tothom, no?, per totes les persones, per totes les empreses, per totes les entitats, i intentem afrontar la realitat canviant al màxim de manera proactiva, però que és molt difícil, no?, poder preveure què passarà. El que sí que, des del meu punt de vista, com a cooperativa tenim un valor afegit i és que és un projecte col·lectiu on no només hi ha una mirada, no? I per mi aquí està la diferència, sinó que les decisions moltes, haurien de ser, o moltes vegades són, o espero que estiguin, reflexionades i compartides, no? I per mi aquí està el valor, justament, en que no és una persona que prengui una decisió i que pot equivocar-se en com anirà el mercat o cap on hem d'anar, sinó que com és el conjunt del coneixement i totes les veus són escoltades, les decisions que es prenen estan molt més analitzades, consensuades i, malgrat mai es pot garantir l'èxit, crec que ens podem apropar més, no? I també per mi és una de les coses per les que, m'estimo, no?, una cooperativa davant de qualsevol altre tipus d'entitat. I ja està, no té molt més que dir. Perfecte. Que moltes gràcies i que ho sento, que no em trobo gaire bé. Ara ja m'estic rient, però perquè ja són els nervis. Està bé. De fet, Mariela, ja ha passat el pitjor, com si diguéssim. Vull dir que ara ja pots descansar. Val, doncs, seguim amb la Sílvia. Molt bé. Bueno, doncs res, una mica és el que ja us explicava abans. Jo crec que... el que se'ns demana ara és com arribar més gent, no?, una mica, i com transformar el sistema i què seria per mi el creixement sostenible de cooperativa. Oi que sí? Que aniré per aquí la cosa? Vale. És això que us deia abans, Jo crec que una de les grans virtuts que té la cooperativa és la gent dels grups locals, que primera és gent motivada, que està allà amb les seves hores lliures. Per tant, això ja és un valor que molts voldrien, que la gent expliqui els projectes així amb ganes. I això que us deia, que són els que millor coneixen la seva zona. Llavors, per mi, la manera, o com a mínim a mi el que em passa, no?, quan una cosa te l'estimes, te la fas teva, és com millor l'expliques i com millor la fas arribar a la gent. Si allò que expliques t'agrada, t'emociona i tal, tenim la millor difusió del projecte, penso, a través de la gent dels grups locals, que per mi s'han de cuidar moltíssim. I el que està bé també de ser una cooperativa és això que deia la meva companya, no?, que les coses no es decideixen unilateralment, que és un consens, tal, per tant, escoltar la veu de la gent dels grups locals, a veure què necessiten, ajudar-los, per mi això que ja es fa des de Som Energia, però
a nivell d'empresa, com si diguéssim, també, no? Quins coneixements necessiten per poder explicar millor el que sigui, o si se'ls acuta alguna idea per fer en el seu terreny, no? En el seu territori, doncs, tot això. I per mi, una manera de créixer sosteniblement seria aquesta, que deia abans de fer xarxa i fer comunitat amb altres iniciatives, no casar-nos amb ningú i tot parlar-ho, pensar-ho i, bueno, i triar sempre des de la nostra manera de fer, des del nostre projecte i des de... Jo crec que és, com a mínim a mi, una de les coses que em van fer acostar Som Energia. No sé, més o menys, jo crec que 5 anys després ja... Si hi ha preguntes, jo us responc el que... Però és que la idea seria aquesta i tampoc penso que la m'hagi d'enrotllar massa. Potser serà més interessant passar després a preguntes. Perfecte, Sílvia. Gràcies. De res. Vale, Francisco, pues tu turno. No, esta vez no habías estado en tu red. A ver, yo creo que la pregunta ha mezclado crecimiento y decrecimiento y nos ha hecho un poquillo de trampa. Y no, yo creo que no tiene que ver. El crecimiento de la cooperativa exponencial, que sea. Vamos a por todas. O sea, no, yo no creo que ahí tengamos que tener ningún freno, ¿no? Porque no hay dicotomía entre el crecimiento, el tener más socios, el tener más contratos y el hecho de que hablemos de decrecimiento. Lo que pasa es que el decrecimiento energético, eso es un problemón. En un país como España, metido en Europa, con un hedonismo sobre cómo vivir y para qué vivir, etcétera, etcétera, decirle a las personas, no, mire usted está viviendo por encima de sus posibilidades y tiene que empezar a reducir. Y dice, guay, ¿los ricos qué? Los jets, y the rich, que dicen, no, venga, con todas las trampas que nos hacemos los unos a los otros para poder seguir yendo con nuestro cochecito a los sitios, para poder irnos de vacaciones, etcétera, etcétera. Esto es un problemón, porque el decrecimiento energético solo va a ser posible si presionamos sobre dos aspectos que son fundamentales, ¿no? El uso de menos recursos energéticos por cada persona en base a reconsiderar sobre la forma de vida. Claro, ¿quién hace eso? Caray, o sea, yo estoy viviendo mal. Esta es la primera pregunta que nos hacemos y nos echamos las culpas. Eso es difícil, ¿no? La otra pata sería la eficiencia en el consumo energético, que esta sí es más sencilla, porque la tecnología nos puede ayudar a ser más eficientes. Si nos compramos una nevera que es A++++, pues es mejor que si nos la compramos A+. Ojo, pero es mucho más cara, ¿vale? Por lo tanto, los pobres siempre decrecen peor. Vale. El primero de los puntos, es decir, el uso de menos recursos energéticos, siempre se puede conseguir por la vía educativa. Digamos que es la gran vía transformadora. Entender que hay recursos finitos y que hay necesidad de consumir menos cada día, etcétera, es fundamentalmente una labor educativa. Esto supondría que Som Energia puede ayudar a sus cooperativistas a generar este cambio de paradigma. ¿Cuál sería para mí el eslogan, ¿no? Felicidad es distinto de consumo. Claro, pero eso es una bofetada contra lo que nos dicen en todos los sitios, porque luego nos venimos del grupo local, ponemos la tele y nos dice que consumamos más, ¿no? Por lo tanto, bueno, ahí tenemos un problema, pero bueno, Som Energia puede trabajar ese aspecto, ¿no? Hablar con sus cooperativistas y hacerlos entender los unos a los otros, las unas a las otras. Oye, cuidado, que la felicidad puede no tener que ver con el derroche. Hablamos de concienciación, ¿no? Y quizás Som Energia podía de alguna manera generar herramientas prácticas que permitan la sustitución de actividades consumistas por otras. Pensar cuál es nuestra vida diaria, cómo hacemos esto y cómo Som Energia podía decir, oye, podías hacerlo así, de esta otra manera. Mira, consumiría 700 vatios menos por, yo qué sé, ¿vale? Todos nos podemos imaginar que es decrecer, pero lo bueno es cuando alguien nos dice, oye, mira, si haces esto concreto, se decrece. Y yo te voy a ayudar porque tengo un programa informático, porque tengo una receta de cocina, no sé, ya veríamos. El segundo tema es, ahí el equipo técnico seguro que puede funcionar mucho mejor. No debemos buscar ofrecer alternativas de consumo técnicamente más eficientes. Yo creo que ahí tenemos mucho campo, ayudando a los cooperativistas a que puedan utilizar estos sistemas, ¿no? Así que sí que se puede trabajar mucho, ¿no? Pero
haciendo resumen. Si antes hablaba de anticapitalismo, que ya parece una barbaridad, lo del decrecimiento, pues el paso de antes. O sea, una barbaridad y media, porque claro, si decrecemos, si empezamos a saber cómo hacer para consumir menos, va a haber muchos que van a ganar mucho menos dinero y se van a poner en contra. Eso ya lo digo. Perfecto, Francisco. Muchas gracias. Vale, pues Miguel. Bueno, muy bien. Pues yo también tenía esta dicotomía cuando leía la pregunta entre decrecimiento del consumo y el crecimiento de la cooperativa. He intentado resolverlo lo mejor que se me ha ocurrido y coincido con prácticamente todo lo que han dicho mis compañeros. Para mí, el punto clave en el decrecimiento del consumo está basado en que sea el decrecimiento por persona o por unidad familiar o por cualquier otra unidad, ¿no? Entonces, este es el punto. Tenemos que ayudarles a decrecer en su consumo. Yo en la Cruz Roja, como decía antes, imparto un taller que se llama ahorro energético y a las personas que desde Cruz Roja les ayudamos a que tiren adelante su vida, son personas con muchas necesidades, pues uno de los elementos es están obligados a asistir a este taller. Y en ese taller les enseñamos cosas como no mantengas la nevera mucho rato abierta, etcétera, ¿eh? No me voy a alargar porque es un taller completo, pero este tipo de educación a la cual hacía referencia Francisco, ¿no? Para mí también es básico cuando tienes capacidad, como es el caso que acabo de explicar, pero bueno, la educación, son muchos millones de personas y nuestra capacidad de influir pues será en todos aquellos aspectos en los que podamos, pero no me preocupa a mí demasiado, porque la verdad es que las nuevas generaciones están muy, muy concienciadas por el ahorro energético y por el tema del calentamiento global y el no consumir más de lo imprescindible. Pero sí, como decía Francisco, podemos hacer algunas herramientas sencillas y que la gente las tenga accesibles de cosas muy básicas, ¿no? Como ahorrar agua poniendo una botella dentro del sifón del lavabo, ¿no? Del váter, ¿no? Ese sería un eje, ¿no? De cómo decrecemos en el consumo para cada persona, esta reducción del consumo individual. Y el otro sería cómo hacemos para que el mercado, el 100% de la energía que haya en el mercado, sea reciclable, ¿no? Como decía Francisco, hay muchos gigantes aquí que no estarán nada interesados porque tienen centrales nucleares y centrales de todas las tecnologías y que no están muy interesados. Pero sí que creo que tenemos las nuevas generaciones, digamos, siguiendo nuestra línea de pensamiento, ¿no? Vamos a intentar que el 100% sea reciclable. Y como decía antes, con inteligencia y con acciones que seamos capaces de desarrollar, apoyar esa idea de que el 100% sea reciclable. Y dentro de nuestra cooperativa podemos también desarrollar elementos que ayuden a esos cooperativistas que tenemos y han venido aquí por nuestras características, no han venido por casualidad, es decir, ya están medio convencidos, como decía la compañera, pues ponerle herramientas para que desarrollen sus ideas, ¿no? Baterías, ha comentado ella, o cualquier otras tecnologías que van saliendo a cierto tiempo en la prensa, ¿no? Estos serían los dos aspectos del decrecimiento, ¿no? Decrecimiento por unidad, por lo que consume cada persona, y dos, hacer que eso que consume sea 100% reciclable con todas las ideas que se nos puedan ocurrir, que somos muchos miles de personas en la cooperativa y haciendo unos buenos sistemas de participación, como decían Mariela y Silvia, pues podríamos hacer que esas personas nos hagan llevar muchísimas ideas para esto, ¿no? Y por otra parte, la segunda parte de la pregunta era cómo hacemos el crecimiento de la cooperativa sostenible, ¿no? Tenemos que tener recursos en la cooperativa para que sea sostenible a largo plazo, tenemos que existir. Si dejamos de existir, pues no puede ser. Es decir, no existiremos, no podemos hacer nada. Pero nuestro primer objetivo es continuar estando y para eso pues la relación entre el precio de compra y el precio de venta es básico, ¿no? Y cuál es la productividad o el gasto que nosotros tenemos en ese gap, ¿no? Es decir, aumentar la productividad de nuestra cooperativa. Sé que suena raro, ¿no? Pero si queremos conseguir los objetivos principales, pues tenemos que tener unos precios competitivos y además de esos precios competitivos, todos esos elementos de los que hemos estado hablando que aporten ese valor añadido como cooperativa, ese valor añadido.
Y de esta manera creo que se podría hacer el crecimiento sostenible de la cooperativa, porque bueno, pues está en la mentalidad de todos que estamos dispuestos a pagar un poquito más si tenemos esas ventajas y como ha dicho también nuestras compañeras, explicarlas bien, que lleguen al público. Y a nosotros se nos acercarán aquellos más sensibles a esas ideas y aceptarán un pequeño plus de precio superior a esas grandes, porque nuestros objetivos son mucho mejores que los suyos. Ya sé que la energía es el mismo, el electrón es el mismo, pero el valor añadido que nosotros le vamos a poner en ese cariño que vamos a poner en la comunicación y en la participación va a hacer que estemos dispuestos a pagar un poquito más para hacer las cosas diferentes, ¿no? Tenemos ejemplos en otros sectores como los bancos, ¿no? Con la banca ética y otros. Y para mí esos son los dos elementos. Resumiendo, ¿no? Reducir el consumo individual y que de ese consumo sea 100% renovable en todo el sector, no solo nosotros, que ya lo somos. Y por otra parte, crecer en base a atraer esas personas sensibles a nuestra buena comunicación y a su participación en el sistema. 80.000 cerebros pensando nuevas ideas, a microideas aplicables en mi casa, en mi nevera o en mi luz, ¿no? Es una fuerza tremenda, pero hay que saber comunicarla y hay que saber recibirla y no es baladí, ¿no? No se ha hecho suficientemente y es por algo, porque no es fácil, pero se puede recorrer el camino. Podemos perseguir ese horizonte, estoy seguro. Esa es la invitación. Muchas gracias a todos. A ti, Miguel, por explicar. I llavors ara passarem a Francesc Miralles, l'últim trosset que queda del seu vídeo, vale? I ja passarem com cap al final de la sessió. Vale? Llavors, voy a ver otra vez a compartir pantalla. Llevo al segundo punto de análisis, que es esta aparente paradoja, ¿no?, entre el decrecimiento y el crecimiento de la cooperativa. Yo creo que el crecimiento de la cooperativa está dentro de las aspiraciones, ¿no?, de la primera parte de la acción social. Por otro lado, el decrecimiento de la economía es otra perspectiva. Yo creo que la economía y la cooperativa tiene que crecer para ayudar al decrecimiento. Hasta aquí. Muchas gracias. No quiero hablar más de los 5 minutos que me ha aconsejado y por tanto cierro ya. Muchas gracias por escucharme y espero estar con ustedes en Girona en la asamblea. Li enviem també un agraïment des d'aquí a en Francesc. I ara ja passem com a l'última ronda, que és com l'últim minut de reflexió o un minut de tancament. Si voleu dir alguna cosa, si no, pues, ja deixaríem pas a les preguntes del públic, que si també teniu preguntes i us voleu anotar el xat ja per anar donant pas a les intervencions. Llavors, passaríem a tu, Miguel, si tens això, si vols fer un eslògan o alguna frase de tancament. Un climb, no?, com deia Francisco. No sé. Mi climb sería como somos ya, tú decides y juntos lo podemos hacer, ¿no? Porque ese es nuestro lema, ¿no? Somos una cooperativa. Bueno, que las preguntas no sean muy difíciles, que aún no somos del consejo, ¿eh? Bien, pues yo, no sé, resumir un poquito todo lo que he explicado, ¿no? Tengo 40 años de experiencia de trabajo y de estudios. Tengo capacidad, tiempo, ganas, ilusión, ganas de aportar, aun sabiendo que es un granito en el desierto del Sahara, para mí es mi grano, por lo tanto para mí es muy importante que la señora cierre la nevera lo antes posible, para mí es importante y creo que lo podemos hacer si lo hacemos entre todos, ¿no? Es todo. Perfecta. Pues Francisco, tu minuto. Menos. Yo, después de promover la revolución, me voy a ir a cosas muy concretitas. Yo creo que es importante, muy importante, aumentar la producción propia. Me parece fundamental. Y algo que yo he hecho en falta, de verdad, y siento ser aquí un poquito aguafiestas, aumentar el nivel de implicación de los cooperativistas. Somos 80.000, ¿no? 90.000, y aquí somos 20.
los números son, a mí me dan un poquito de repeluco. Por lo tanto, yo, eso, aumentar producción propia, aumentar nivel de implicación, serían mis mejores objetivos. Clarísimo, merci. Silvia. Venga, no sé, jo és que estava escoltant-nos i pensaves que jo podria votar-los a tots. O sigui, tinc una mica la sensació de que és igual, perquè sempre em passa això amb Som Energia, que, bueno, que és com que estem d'acord, saps? Que tots pensem més o menys el mateix. Llavors, una mica, jo penso que sí, que tot això que hem explicat és el que tots compartim i que l'eslògan és aquests que anem posant a tot arreu, no? Com era allò del Capità Enciam, els petits canvis són poderosos, entre totes tot i tot de hashtags d'aquests. I res, crec que seria una mica això. Que tinc la sensació aquesta que hi hagi qui hi hagi el Consell Rector, al final som gent que tenim ganes d'implicar-nos una mica més del que ens estàvem implicant des dels grups locals o des d'on fóssim, i que és com pensar una mica en el bé comú i pensant no com a individus o no com a cooperativa, sinó una mica global, que ja és la filosofia de Som Energia i que, per tant, bueno, que ho tenen molt fàcil. Ho tenim molt fàcil per votar, vull dir, qualsevol que votem estarà estupendo i allà estarem. Vale? Gràcies, Sílvia. De res. I Mariela? Sí, res més a afegir al que deien els meus companys i companya, així que no... Jo crec que ja ho hem dit, no? I ara que preguntin en tot cas. Perfecte. A tu, Mariela, moltes gràcies. Val, doncs sí, si voleu fer preguntes o també, no sé, l'actual Consell Rector, si vol fer alguna pregunta. Sí, vosaltres mateixes, vosaltres mateixos. Una coseta només. Jo estic al cotxe i no veig el xat ni res. Si hi ha preguntes, ens ho aniràs dient o així, perquè jo no veig. Sí, si obro el xat, haig de llegir així i no gaire bé. Merci. Cap problema. Jo us passo les preguntes, si n'hi ha. Guai. Mira, en Jaume, veig que aixeca la mà. Endavant. Bueno, jo, no, si no, ningú fa una pregunta, com a mínim des del CR, sí que vull dir primer moltíssimes gràcies a totes les que us heu fet el pas de presentar-vos. Segon, 30 segons ocuparé. Segon, jo he aprendido mucho de totes vosotres hoy, o sea que estéis o no estéis en el Consejo Rector, yo también os votaría todas. Estéis o no estéis, me gustaría seguir escuchando y aprendiendo de vosotras, ¿vale? Una abraçada. Merci, Jaume. Bueno, igual us heu explicat tan bé i tan clarament que no hi ha més preguntes. Val? Doncs, si és així, bueno, sabeu que el dissabte podrem emetre un vot, podrem emetre dos vots, ja que són dues vacants, doncs totes les sòcies podrem emetre dos vots, i cap a les dues del migdia doncs, presentarem els resultats. I ja sabrem, doncs, això, quines persones formen part del Consell Rector. En tot cas, reiterant el que diu el Jaume, moltes gràcies a tots i a totes, sobretot per fer el pas, que sabem que és un pas exigent, que us hem demanat, no?, formularis, deures, preguntes, no?, i fer aquest compromís d'entrada, doncs, és d'agrair, no?, perquè realment dona compte d'un compromís real i profund amb l'organització. Llavors, doncs, donar-vos les gràcies, doncs, perquè això és important i ho valorem de tot cor. Així que res, si no hi ha més preguntes... Ai, a veure, veig algú al xat. No sé si és una pregunta. Ah, no, vale, ja gent donant les gràcies. Doncs res, ens veiem dissabte i això, com deia en Jaume, totes les veus són sempre benvingudes. Així que si no és el Consell Rector, doncs ens seguim trobant en els altres espais de participació de la cooperativa. Gràcies a tots i totes, de veritat. Salut. Gràcies. Adéu. Gràcies.